Barcelona és la ciutat amb més motos per habitant d'Europa i creiem que necessitava un museu dedicat íntegrament a la moto. A Catalunya van existir 190 marques de motos diferents. Hem volgut fer un homenatge a tots aquells que van forjar aquesta base per després aconseguir que marques més importants fessin aquest pas internacional. Tenim diversos prototips, peces molt curioses que se'n van fabricar poques unitats. Hi ha algunes també de competició. Tenim la campiona del món del cribiller o una campiona del terrés de trial. Tota aquesta primera etapa d'aquí són les motos que es van fabricar abans de la guerra. Eren això, motos completament artesanals, amb llum de gas, que s'assemblaven molt més a una bicicleta amb un motor acoplat. Per començar, hi ha la Villalbí, que és la més antiga de totes, de l'any 1904, que va ser la primera moto que es va fabricar no només a Catalunya, sinó també a tota Espanya. Després de la guerra, des de l'any 40 fins a l'any 60, va ser quan va haver el gran boom de marques al país. Eren motos molt bàsiques perquè la gent es pogués desplaçar. El Seat 600 va matar la gran part de fàbriques que havien nascut durant aquests anys del 40 al 60. Les que van sobreviure són les que llavors van donar renom internacional, Voltaco, Montesa, Derbi. Quan es van obrir les fronteres amb la mort de Franco, van començar a entrar totes les motos japoneses i aleshores va ser l'altra crisi, no van poder competir amb els models que oferien molt més econòmics i això va fer que haguessin de tancar totes o que s'absorbissin. Hem pogut arribar on estem gràcies a tot el que es va estar fent durant tots aquests anys.